digueren pel camí. El 5è arribaren a terme. El 6è la plantaren en el cimballer. I el 7è, que tot just es queia d'ésser a diumenge, digueren de celebrar-ho amb una gran festassa! En aquestes, un renegat que hi havia morons digué que en la creu hi mancava quelcom. El Sant Crist. I què hi posaria? I enmig del rebombori de la gentada hi penjà un escallinc de matxo. Més vam haver d'esperar el càstig ermitana. Tant d'host havia fet el sacrilegi i encara no havia pas acabat de dringar l'escallinc que del cel, serè tal com avui, en sortí un llampec fluent i un espatec tan regravàs que tota la gent caigué com a carosa. I quan aixecaren el cap, l'un après de l'altre, veieren pas arreu rastre de creu ni de renegat. I veus ací com va ésser posada i treta la creu del Simà.